Estimats Fumera i Follets, som els Reis Mags de l'Orient, amb Melcio, en Gaspar i en Baltasar. Us escrivim per explicar-vos que aquest any arribarem més d'hora a Sant Joan de Vilatorrada. Arribarem el dia 3 de gener. Aquest any no podrem passar pels carrers, però els nens i nenes de Sant Joan podran venir a veure'ns a Cal Gallifa els dies 3 i 5 de 4 a 8 de la tarda. Ens consta que els nens de Sant Joan s'han portat molt bé aquest any. Que no us passi per alt venir-nos a donar la benvinguda. Ens veiem aviat, amb els millors desitjos dels vostres amics Melcio, Gaspar i Baltasar, els Reis Mags de l'Orient.